Bon dia i benvinguts al nostre concert de Nadal. Els nens i nenes de P4 i P5 us han preparat unes cançons i uns poemes amb il·lusió, esforç i ganes. Esperem que us agradi molt. Aprofitem per donar les gràcies al Raimon, que ens acompanya tocant el piano, al Paco a la guitarra i als alumnes de 6è que ho fan amb instruments de percussió. La classe dels pardals i de les flors us cantaran la cançó El Tió, una lletra divertida que ens explica què fem quan arriba el tió i l'hora d'anar-lo a picar. A continuació us cantaran I am a little snowman. Es convertiran en nens de neu i ens explicaran què porten i com van vestits. Finalment us recitaran el poema Les joguines. Parla de com s'organitzen els tres reis per repartir les joguines en la nit més màgica de l'any. Un fort aplaudiment. Oh, yeah, yeah, yeah.